Bueno, jo em dic Jaume, vinc del celler Joan Colet Rius, estem situats al centre de Sant Sadurní, som un projecte de vida, perquè el projecte l'iniciem un pare l'any 2006, amb la idea de recuperar la trajectòria vitícola de la família i tornar a reprendre el projecte des de zero per així reiniciar aquesta vida al voltant dels escumosos, que és bàsicament el que nosaltres sempre hem elaborat i elaborem a dia d'avui. Aquesta història es reprèn l'any 2006, després de que molts anys a casa havíem estat en un període on no havíem elaborat ni havíem fet res, però per aquesta inquietud i ganes del pare, doncs, l'any 2006 funda el projecte Joan Colet Rius, que porta el seu nom i que està ubicat sota de casa, per això parlem d'un projecte de vida, perquè celler, família, família i celler sempre van lligats de la mà i forma tot un pack. Doncs avui presentem un dels últims escumosos, l'últim escumós que hem tret a casa, que es diu Clos Rovires La Solera. És un xarel·lo 100% provinent de vinyes d'Olesa Bonesvalls, d'un viticultor que es diu Jordi Soler. Està ubicat a una finca que es diu Mascort, mirant al nord i sòls purament calcaris. Això ens donen vins amb perfil d'acidesa molt llarga, molt prims de boca, que ens anaven molt bé per elaborar el que són vins de solera. Quan parlem de solera parlem d'un escumós que no és d'una única anyada. Sempre hi ha una anyada base, que en aquest cas és la 2021, però incorpora un 30 o un 40% en funció de l'anyada de vins que hem criat amb soleres i criaderes tradicionals a casa al celler, sempre provinent de la mateixa parcel·la per parlar sobretot de parcel·la i de varietat i no tant de factor anyada. És un Brut Natura i aquesta és la lleva segona. La lleva és el que a Jerez coneixem per la saca. Ja que parlem de vins de solera, era important fer com un recordatori d'on venen les soleres i quina és la casa mare, que és Jerez, i el que fem aquí és un escumós amb mètode tradicional elaborat amb solera, i aquesta és la lleva segona, que és la segona vegada que vam extreure vins de la nostra solera per elaborar aquest escumós. Sí, totalment. Som totalment un territori efervescent perquè podem parlar de cultura, de tradició i d'arrelament al territori al voltant de les bombolles, que és la part principal i que dona peu i vida a aquest paisatge que tenim a dia d'avui, i això és gràcies a les bombolles, al territori efervescent i a la cultura vitivinícola que tenim al voltant de casa. Jo parlaria d'arrelament, tradició i paisatge.